Vaig néixer una mica lluny, jo, perquè no, vaig néixer a Canàries. Sí, perquè jo vaig estar 2 anys només, Vull dir que vaig venir de seguit. Em varen portar aquí a Avinyonet i, esclar, he passat la meva vida aquí. Vaig estar molts anys a França, aquí no em varen voler perquè vaig fotre el camp. En vez d'anar, havia d'anar a Cartagena a fer la mili i allà a Cartagena resulta que em vaig equivocar, vaig anar a aterrissar a Marsella. I vaig estar molts anys que no vaig poder venir. I així vaig anar fent. I ara torno a estar aquí a Avinyonet, les arrels d'Avinyonet, que Avinyonet atira molt, això s'ha de dir. És molt maco. A part que més amunt hi ha un poble que es diu Vilanant, no és pas el mateix. A casa meva, aquí mateix, tinc un monument que hem fet per els meus avantpassats d'aquí de Avinyonet, els Terrades, els Puig, eren picapedrers ja, i va haver-hi hi havia en Joaquim Puig Sabadí i va arribar a tenir 30 treballadors en la seva pedrera, que hi és, aquí a la carretera de Llers pujant. I allà ell havia tingut molts treballadors i de pares a fills anaven menys en Joaquim Puig, que va morir molt jove, ell va morir amb 54 anys, doncs ja es va acabar. El meu pare ja no va fer de picapedrer, va anar a Canàries a fer la mili, es va casar allà amb la meva mare, que era canària. I després l'ofici de picapedrer no va seguir. Si haig d'explicar de què em ve o no ho sé. Jo sé que em deu venir de família, perquè ja tots els meus avantpassats tots ho eren de picapedrers i parataires i tot. Però no ho sé. Hi ha algú que darrere un pasto lluny m'ho està incalcant. Ja dic, aquí mateix ja dic que ara ho vindrem a veure. Hi ha un bloc de pedra del pont de Manol, que a la guerra civil el van fer saltar aquí, el de Manol. I això va quedar, mira, va anar a petar lluny. I jo el vaig recuperar. Estava mig enterrat per la sorra d'alguna arribada que havia vingut, tot, esclar. I vaig veure una vegada allà gratant, collons, vaig veure una pedra carejada i era al cap del pont, això, a la punta de la barana del pont, que era tot d'arcades de pedra i tot. I la vaig recuperar i llavors les lletres les vaig fer jo, però, en fi, no, hi ha el nom dels meus avantpassats, picapedrers, els noms i l'any, des del 1700, sí, del 1700, cap aquí han sigut picapedrers, menys el meu pare. I jo he fet coses de pedra, allò, perquè m'ha agradat tant la pedra, que ho portava a la sang, això sí. Del que m'havia explicat el meu pare, tot, i com es feia, perquè ell, encara que no va ser picapedrer, però va viure a l'època dels picapedrers. Doncs ell m'explicava moltes de coses i tenia instruments d'eines de picapedrer que eren de l'època dels meus avantpassats. Aquí tinc un guarda-rodes aquí, feta per als meus avantpassats, que un guarda-rodes és allò, aquelles pedres que ja us l'ensenyaré, que posaven en el cantus de la roda perquè amb els botons del carro, de les rodes, no s'escantonés les pedres. I allò ho feia apretar. Però, quan ja estava al final, què va passar?
que es va trencar, però era d'un fallo de la pedra, diguem, de la pedra mateixa. Veus, aquí devia tenir un fallo a la pedra i es va trencar. I en allà, esclar, allò, el tio que pagava per un guarda-rodes era per un guarda-rodes bo, no volia pas un senyal ni que fos esgarrada. I això era... Però és aquest el mèrit del picapedrer, perquè et portaven una pedra o anaves a menester una pedra, que fes el cubicatge que calia i prou. D'allà havia de fer el que buscava, el guarda-rodes, el que sigui. Però havia de començar per un cop de massa. N'hi ha moltes de pedreres aquí a la Garriga. Moltes, ara. Sí, és que n'hi havia molts de picapedrers. Abans aquí a Avinyonet, el que no era pagès era picapedrer. I algun paleta, també. Però combinaven les dues. Sí, esclar, feien, en el temps que no tenien feina de pagès, feien la pedra. I estàvem aquí per parlar de la pedra seca. Segons el picapedrer, el paretaire, que se'n deien, els que feien parets, els paretaires, tots tenien el seu estil, mira. I veies tu allà un havia acabat un i un havia començat l'altre. En moltes parets es veu això. Cadascú tenia el seu estil, mira, natural. És igual que una firma. Exacte. Igual que una firma. No, la pedra només es havia de picar. Ja tinc eines aquí, que ja les veurem, que eren martells. Allà es tractava de... Els paretaires eren picar, perquè no picaven gaire. Ja veien aquí, pum, au, escantonada, cap allà. I si no servia per aquí, servia per allà, per un altre costat. I era això el secret de que les parets aguantessin. I les que estaven més ben collades que altres, també, això també hi feia, clar. Sí, ja saps, mira, aquesta servirà per allà, o per aquí, o per una altra cosa. Però és molt difícil de trobar una pedra que ja estigui a punt per posar-la allà. S'ha d'escantonar, s'ha de treballar una pedra. És això. Oh, no és pas tan fàcil, eh? No es podien posar mai així cap a fora. Diguem que es feia a la part alta de la barraca, per exemple, perquè l'aigua, si plovia, que s'escopís. I no sé, això, cada pedra tenia el seu lloc. Ja ho deien ells. Cada pedra té el seu puesto. Com? Ja anaves donant voltes, no, deixem-la aquí, ja servirà per més tard. És això. I el que era xapusser, pobrot, que no en sabia més, aquell se li anava l'aigua. El cop que es donava sec. Ara, per fer llavors de picapedrer, les llindes i tot això de les portes, no, aquí ja tinc eines també aquí. Ja els tinc aquí exposades, que ja els veurem ara. Això de les barraques va ser quan hi va haver una reforma agrària, diguem, o que varen parcel·lar, diguem, la Garriga. Hi havia gent que li va tocar tant, un sorteig, tal. A casa meva, els meus avis a Can Puig tenien 1, 2, 3, 4 peces a la Garriga. Que una hi ha a la barraca, que s'ha de restaurar també, però ja no puc. I llavors hi havia la pedrera, i tothom tenia el seu... I això va ser a Avinyonet. Ho varen fer-ho cap al 1700 i alguna cosa, no sé quan exactament. Sobre les parets, a part les que eren de camí, o per carruatges, per exemple, allò era diferent. Però no s'hi passejaven gaire la gent per sobre les parets.
No, perquè sempre s'escantonava una, bueno, amb el peu que havia una, l'altra, i han estat molts... Mira, a Vilanant teniu la Garriga molt més maca que Avinyonet, i mira que em sap greu dir això, Es posava vermell, ara. Es posava vermell. Però, i saps per què és? Perquè la desgràcia d'aquí és haver fet la carretera aquesta de Llers. Va ser una facilitat llavors per la gent anar... Guaita, anaven a un puesto i encara no fa pas tants anys que es va fer. Em vaig fer córrer un, jo. Que anaven allà amb aquelles grues així i tot. I va ser Manolo que li va vendre, que no era seva la pedra. I robaven la pedra, diguem. Això sí que et podia dir que la robaven, se l'emportaven. I és perquè hi havia la carretera aquesta que se li facilitava per poder-hi anar. En canvi, a Vilanant no. A Vilanant, com que sempre han anat més atreçats que els d'Avinyonet. Perdona. Això et costarà un pernil per Nadal, Bueno, ja en trobarem un. I a Vilanant, esclar, hi havien d'anar-hi allà amb carros o amb uns tamborells, i que portaven amb tamborells. Que si hagués sigut una carretera com la de Vilanant, ja no tindrien res. Allà, a les barraques, a sobre, abans, s'hi posava terra perquè hi hagués allò, el crespinell, que fes, saps? Perquè no es descarnés. I els caçadors que anaven allà a buscar els conills. Els conills s'hi amagaven. I ells n'han fet malbé moltes, Aquí a Avinyonet, a Vilanant, no ho sé, perquè... I parets. Les parets, moltes em van fer malbé, I molts agafaven i estaven contentíssims de tenir pedra per poder fer la paret. Però millor que no en tinguessin de pedres a treure, perquè tota la pedra l'havien d'arrencar, Sí. No és pas que hi fos allò d'agafar i... És que en la Garriga havien de buscar-la a la terra. La terra l'havien de buscar, esclar. Eren tot garrigues i pedra. I el que tenia llet de que no n'hi hagués gaire de pedra, ja no feia no feia cap barraca aquell. Perquè les barraques es feien molt perquè, o sigui, en fotrem d'aquestes pedres. Doncs una barraca i ja està. Però no és pas perquè fos... que és el que buscaven a fer una barraca. No, és que el feien perquè no sabien què fer de la pedra, perquè només hi havia pedra. I llavors anaven a buscar la terra, que aquí, a la Garriga, no hi ha tanta secada com aquí al Pla, perquè les plantes, els arbres i tot, busquen l'arrel, va entremig de les pedres, que és on hi ha l'humitat. I, en canvi, aquí al Pla, quan hi ha secada, hi ha secada. Els camins també eren molt... No, hi havia moltes coses. Hi havia les cunetes, que hi havia cunetes molt ben fetes, que era per acompanyar l'aigua allà, dirigir l'aigua, perquè no es correnqués els camins i... S'ignora molt de la Garriga, molt. Jo, ningú me'n va ensenyar, la veritat. Jo em vaig aprendre, i sí que me'n van ensenyar d'una manera que ells ho feien, i jo mirava com ho feien. Això, i m'agradava. M'agradava de treballar la pedra seca, i així. I aquí mateix, aquesta que hi ha entrant al poble, de barraca, esclar, de pedra ja en portaven, i l'anaven a buscar en puestos que podien agafar-la, Però, esclar, per fer la llinda és una pedra grossa. I jo, com que ja sempre són totes les llindes de la Garriga, les que són a terra i les que no. I ell, jo li vaig dir, goita, per això no us amoïneu, que anirem a buscar. No me'n recordo amb qui vam anar a buscar-la, per això, amb el tractor.
El mas d'en Comelles? El mas d'en Comelles? La pedra del mas Comelles, del mas d'en Comelles, que ja no hi és. I aquell la vam anar a buscar, i és el que hi ha allà a sobre. Doncs amb això sí, vaig col·laborar i a buscar algunes pedres maques, grosses, perquè, esclar, no pots anar fent allò pedruscall per fer una barraca. No, el maco d'una barraca és que hi hagi la grossa a baix, la grossa al mig i la grossa a dalt. Perquè diuen que la pedra grossa fa pes per tenir la de sota, que la de sota no es belluga. I és això el que és maco d'una barraca, que no hi hagi la pedra grossa a baix i tot petit. No. Això no s'hi val, això, per un que li agradi la pedra seca. Però érem grans, però ben parits. Sí. Ja. Les proves és que encara aguanten. A la Garriga no hi anàvem tampoc, allò per anar-hi i passar un dia o dos treballant. Oliveres no n'hi teníem, de terra per treballar, diguem. Sí, hi era la peça, diguem, però no... Era més aviat de picapedrers, una pedrera. I clar, a casa meva de picapedrers no hi havia ningú. I treballàvem més aquí al Pla que a la Garriga. Però és allò de que sempre m'ha agradat la Garriga. Anar-hi. Si podia anar-hi amb el meu pare, encara més. Perquè el meu pare m'explicava coses. Vaig estar molts anys fora, degut a allò de la mili, que no vaig fer la mili aquí, era considerat un desertor. I no em vaig cuidar esclar, no tenia la Garriga. Jo no podia venir des de Marsella aquí per anar a la Garriga. El que és bo és que allà també em vaig dedicar a la pedra seca, mira, perquè també hi ha molta pedra allà, calcària, com aquesta d'aquí a la Garriga, per allà, a vora mar, i m'agradava. Me'l vaig enrossegar cap allà al Gossanillo, que digueu, i m'agradava. El gust mediterrani, que allà també hi ha parets i d'allò una mica com aquí, perquè la mateixa pedra, calcària, i així. I jo anava allà i, bueno, jo allà hi estava encantat de la vida. Encara els meus nebodes i la meva germana encara hi és allà, encara hi viuen allà. Però que vaig poder venir aquí, tornant aquí, em va encantar sempre la Garriga a mi, sempre. I és una cosa a part, t'ha d'agradar la Garriga. No, però el pet s'ha d'estimar, una cosa, com tot. N'hi ha que els agradarà treballar el ferro, és una cosa que ha d'agradar. I a mi la pedra seca m'ha agradat molt sempre. Tots tenen una firma diferent, Sí. Perquè a Mallorca mateix hi ha puestos que hi ha barraques, però són palaus, allò, Són palaus. I ara ho defensen i es veu que ho vigilen molt, això, que no en deixen pas tocar una. Poder no en fan, però almenys les que tenen les guarden. Ja n'hi ha alguns que es fan cases amb pedra seca. No és pedra seca, que posen la pedra. Sí, no és pas que... No té futur, la pedra. Aquí al Rosselló hi ha les Corbieres, per exemple, i i els agrada i que en saben, i n'hi ha de maques. Però ara ja no es fan. I jo no veig aquí enllà els gavatxos que ho puguin destacar, això, allò de dir... Aquí el que passa una cosa és que els pagesos d'avui, que els ateus del tractor ja no serveixen per res. Que ara jo com en Claveguera mateix, en l'Hortós, aquests nois, són nois que sobre un tractor faran tota una feina de Déu, però els hi poses una pedra
o fer una barraca primera que no els hi fa falta perquè ara ja tenen coberts i tot, però no són allò una necessitat per fer de pagès. I què fan? Una barraca? Per què? Per què la faig, la barraca? Per ficar el tractor? I no... Ha de ser a part de la feina que fan de pagès. Saps? Una distracció a part. I això ells no tenen temps. Ha de ser una afició ara, ha de ser per afició que ho fan, no per necessitat. Perquè abans es feia per necessitat. Perquè si es trobaven en mal temps, així se pluja, allò, guardaven les eines en allà, que amb això també hi havia un respecte abans de que les eines de treball no es tocaven com ara, bueno, ara tampoc, les que tenen mànec tampoc no els volen. Això per descomptat, que si saben donar la garriga és perquè ja no és rentable. Això, la gent no iran pas a peu o faran allà i passaran tot el dia amb una arengada. Sí, si ha d'anar per mi, segur, perquè jo no vull que es perdi, però això també depèn d'ells, comprens? Aquí ara em diràs tu molt de jovent que els expliques i la garriga, què collons m'expliques a mi la garriga? Diran, perquè, i en canvi hi haurà d'altres, mira, això m'agrada, comprens? És aquest que s'ha d'anar a buscar, però on és aquest? Són ells que han de venir a nosaltres perquè els expliquem o que els hi fem veure com es feia i tot. A mi si veu una criatura, un noi jove, i em diu que tinc una barraca del meu avi, el meu besavi, que jo... Anem-la a veure i se li explica com es pot arreglar aquella barraca i tot. I més tard, quan arreglis una barraca i veus que aguanta, en pots fer una, tu. Que també important és el que en sàpiguen fer de barraques. És això. El que deia en Pere, que si de tota aquesta mainada que van a mirar això, tan sols en surtin 3, ja serà molt, perquè aquests 3 en poden més tard ensenyar a donar al gossanillo uns altres 3. I ja és molt, Jo crec que sí, ja és molt. Millor que n'hi hagués més, però si no n'hi ha més. El que fa una persona que vol fer una cosa i la fa amb afició, sempre li surt té un resultat positiu. Però si ho fa amb gust i amb passió, allò que li agradi fer-ho, que estima el que fa, això sempre és positiu, Els de la Teresa, això de la Teresa, aquella que em vaig posar sota, que no... Sí, d'en Peiró. Aquella, que la llinda la vam pujar una mica, això, per posar... Allà sí que no me'l vaig fotre per barret, va ser per miracle. Ara no hi va entrar ningú més allà aquell dia. Sí, no. Més jo. Vull dir que jo només s'hi havien de posar només una creu, en pito aquí reposa. Mira, quan el vaig veure que entrava a dins de la barraca, no vaig estar temps a agafar-lo. I quan va sortir li dic, per què ets més gran que jo? Si no et fotia 2 hòsties... Però encara aguanta, eh?